Fa un mes, en aquest mateix escenari on avui ens trobem, el Tama d'Aldaia, van ser proclamades falleres majors per a l'exercici 2019-2020 la xiqueta Eva Gallego i Rubio i la senyoreta Andrea Sánchez i Chiquero. Avui aplega un moment molt important i especial per a elles i les seues corts d'honor, com és l'acte de presentació i exaltació. Ja està així i hi ha moltes ganes que em posen ja a la banda de Falla Major. Jo igual, era el moment que esperàvem i per fi ja ha arribat. Sense molts nervis, però amb molta emoció i ja de que arribarà. Molt de preparatius, molta emoció i amb ganes de que arribarà. Ja d'ací a que ja comença, les falles estan així al costat. Hoy es el día de la exaltación de la Falla Mayor de Aldaya. Hoy es el día que se les da a conocer oficialmente al pueblo y a toda la comarca y, como bien dices, es un acto muy emotivo y que ellas disfrutarán seguro. Próximamente tendremos el concurso de Belenes, que el día 18 de diciembre será cuando pase el jurado, y como segundo año consecutivo también haremos el Can de la Astoleta en el mes de febrero. És que és un acte especial perquè presentem a Eva i a Andrea les falles majors del 2020 i és cert que estem ja en la part final del 2019 i per tant presentant el que va ser un exercici faller impressionant, d'il·lusió. Eva i Andrea, la veritat és que són dos falleres que estos dies estan un poc nervioses. Diuen que no, però és de veres i bueno, és un dia especial i a més tindrem la sorpresa que ens acompanyarà la Falla Major de València, perquè n'hi ha que dir que la Falla Major de València són pares al Daller, per tant, un poc del Daller té este any la Cort d'Honor de València. El balanç és molt positiu, no? Sempre és un orgull representar a la teua ciutat. Era un somni i s'està complint a poc. Sí, el meu pare em va dir que li feia molta il·lusió que vinguera i jo no el vaig dubtar en cap moment. La meua jo crec que va ser un dia amb molts nervis, d'intentar gaudir al màxim i quedar-me amb totes les cares de la gent i amb tots els moments.